Bona tarda de dissabte a tots. A partir d'avui i els divendres o dissabtes següents, depèn de com pugui, faré una nova sèrie que es titularà, com podeu estar veient al títol del vídeo, Camí als 200 quilos. Aquesta sèrie tractarà el meu camí fins a aixecar 200 quilos, com és lògic, el pes mort. La idea és començar amb 100 quilos i anar afegint 5 quilos cada setmana. En principi no hauria de tenir problemes fins als 150 o 160 quilos, ja que jo n'he mogut 160 a una repetició i en principi tenia una mica de marge. Com estem veient, el primer vídeo d'avui, que va ser gravat la setmana passada, és aixecant 100 quilos a 6 repeticions, però molt controlades, tant a la concèntrica com a l'excèntrica. Tot i ser un pes moderat, jo sempre he fet molt de pes mort romanès. Tinc gaire bona tècnica al tradicional. Per això, moltes vegades, quan faig la tècnica, pujo una mica més al cul i tinc l'esquena una mica corbada, però bé, ja es corregirà. Tot seguit, passem als 105 quilos per 7 repeticions, on la tècnica és més polida, ja que baixo més el cul i no corbo tant l'esquena. Un es preguntarà amb molta lògica, com és que he fet una repetició més tot i moure més pes? Doncs l'explicació és ben senzilla. Les repeticions són més explosives i amb excèntriques menys controlades. En ambdós vídeos m'estic la mateixa estona per fer un nombre de repeticions diferents i creieu-me que es nota. A vostre estimat Magí Bernat, salut!